A la vall d'Arbúcies, la presència de l'aigua va ser determinant en el desenvolupament de les activitats industrials. L'energia hidràulica de la riera va esdevenir un recurs fonamental per a la transformació de matèries primeres i per a la creació d'un teixit productiu especialitzat. La Farga del Roquer formava part d'aquest paisatge industrial. Tot el conjunt estava organitzat al servei del procés productiu. Els murs robustos i la disposició dels espais interiors estaven pensats per encabir maquinària pesada i canalitzar l'energia hidràulica. En un dels cossos annexos hi havia el cor de la Farga, els martinets. Aquests enginys eren essencials per al treball de l'aram o coure. A diferència del cop manual del ferrer, el martinet generava una força regular i potent que permetia formar planxes de metall. El sistema funcionava gràcies a l'energia de l'aigua. El cabal feia girar una roda hidràulica que transmetia el moviment a un eix. Aquest accionava el martinet i elevava i deixava caure rítmicament el mall sobre el metall escalfat i col·locat damunt de l'enclusa. Cada peça tenia una funció concreta. La força de l'aigua feia girar la roda hidràulica fixada al calaibre, que transmetia el moviment a l'eix. A l'extrem d'aquest eix hi havia la bota, equipada amb palmes que en girar empenyien el mànec del martinet. Aquest joc mecànic transformava el moviment circular en un moviment vertical i feia pujar i caure el mall sobre l'aram de manera regular i controlada. A mitjans segle XIX, sistemes com aquest eren habituals als principals nuclis industrials del país. A la Farga del Roquer, el martinet va permetre la producció de planxes d'aram destinades a la construcció de vaixells i a la caldereria. Avui, aquest conjunt ens parla del passat industrial d'Arbúcies i dels primers passos cap a la industrialització.